Hola, interessats per l'art en nom de dona. A l'època medieval, el terme artista solia reservar-se als qui estudiaven o practicaven les arts liberals, el trivium o disciplines literàries, gramàtica, dialèctica i retòrica, i el quadrivium o disciplines científiques, matemàtiques, geometria, astronomia i música. Mentre que una persona dedicada a la producció o a l'execució d'alguna de les moltes arts mecàniques era anomenada artífex. Termes com pintor, escultor i arquitecte no tenien el sentit que els donem actualment. El pintor medieval era, sobretot, un artífex de la decoració que cobria per encàrrec les parets de les esglésies, els edificis públics i les cases dels rics, pintava mobles, banderes, escuts, etc. Els pintors pertanyien a la confraria dels droguers, ja que es fabricaven els seus pigments, els escultors a la dels orfebres i els arquitectes a la dels picapedrers. Només al final del segle XIII, a la crònica de Salimbene, la paraula artista farà referència a una persona dotada d'una capacitat tècnica especial. Si no estem segurs de quina era la posició dels artistes en el món clàssic, encara ho estem menys pel que fa al món medieval. La crisi del món antic va comportar violentes alteracions en les estructures del camp artístic. Van desaparèixer els rics col·leccionistes, la producció va disminuir i fins i tot van desaparèixer els que havien estat importants centres artístics. Van canviar els clients i també es modificaren funcions i concepcions de l'obra d'art. Les imatges suscitaven sospites perquè, tradicionalment, havien estat lligades al món i a la cultura dels gentils, amb el perill subjacent de la idolatria. A poc es van posar al servei de l'Església, dels seus programes de redempció i salvació, fins a ser considerades com un substitutiu de la lectura per als illetrats. La majoria dels artífexs medievals treballaven per a patrons que solien especificar el contingut, el disseny general i els materials dels encàrrecs. A més, l'artífex medieval assumia els encàrrecs no com a individu, sinó com a membre del taller on es distribuïen els diferents aspectes del treball. A l'edat mitjana, la personalitat creativa no interessava prou perquè valgués la pena insistir en una distinció terminològica entre qui encarregava l'obra i l'artista. L'artífex, tal com afirma Sant Bonaventura, era un faedor, no un creador. Déu creà la naturalesa del no-res. La naturalesa actualitza la potència. L'artífex es limita a modificar el que la naturalesa ha actualitzat. No podem projectar al passat les concepcions modernes sobre l'art i els artistes. El mite popular fa referència a l'anonimat dels artistes. Hom sol creure que els escultors i vidriers de les catedrals treballaven només per a la glòria de Déu i mai no signaven els seus treballs. Tenim, però, moltes signatures i proves que molts ebenistes i pintors fruïen pel cap baix a les seves regions d'una reconeguda reputació. Aquestes firmes tenien a veure amb la maestria en l'ofici i amb la innovació, i no tant amb les nostres nocions de creativitat i originalitat. Les inscripcions en firmes d'artistes abunden al llarg del segle XII, sobretot a Itàlia, però també a França i a Alemanya. L'artesà artista medieval no era ni l'anònim artesà dels romàntics ni el modern artista individualista. Si deixem de banda algun cas aïllat, el concepte modern d'artista, així com el seu oposat de mer artesà, són inapropiats per a categoritzar aquest grup heterogeni de productors. De la mateixa manera que a l'edat mitjana no hi havia cap divisió categòrica entre artistes i artesans, tampoc no hi havia una divisió estricta en termes de gènere en la producció artística.
Pocs oficis eren practicats només per homes o només per dones. La causa rau en el fet que gran part de la producció quedava a càrrec dels ordes religiosos. Els manuscrits il·lustrats, els brodats, la poesia religiosa, les partitures musicals provenien dels convents religiosos tant masculins com femenins. Cal deixar de pensar en la idea del monestir eminentment masculí, atès que van ser molts els que van mantenir una duplicitat de sexes i fins i tot van compartir estades. Hem d'imaginar frares i monges treballant junts en els escriptoria, on il·luminaven bíblies, evangeliaris, salteris, llibres corals i tot tipus de llibres litúrgics. Cal veure la vida monàstica, sobretot la de les monges, com una forma d'independència i de promoció social que no té res a veure amb la idea de reclusió que moltes vegades té l'imaginari del nostre temps. Monges de famílies nobiliàries i amb suport econòmic garantit, dones que s'asseguraven una formació intel·lectual i que trencaven amb l'exclusivitat del matrimoni com a única opció de vida. Pel que fa a la producció secular, les dones pintaven, teixien, tallaven fusta i cosien, igual que els homes en els tallers familiars. No parlem d'igualtat, sinó del fet que encara no s'havia produït la separació entre el que és públic i el que és privat. Les dones medievals no només eren mestres sabaters, forners, ferrers, orfebres, pintors i brodadors, sinó que sovint pertanyien a confraries i gremis. Pintura i escultura pertanyien a l'univers de l'ofici, no al de l'art. Això, entre d'altres coses, significava que els nobles no el podien exercir, els hauria exposat a la degradació, i els burgesos tampoc, els hauria deshonrat. A més, un ofici només es podia exercir legalment en el marc d'un gremi, d'una corporació. A París, per exemple, el dels escultors, pintors i tallistes d'imatges havia estat creat el 1121. L'existència d'un gremi implicava un cert nombre d'obligacions, un dret d'entrada que calia pagar en diners i demostrant un saber fer, i un cert control de l'activitat i de les obligacions d'assistència mútua. En contrapartida, permetia gestionar els interessos col·lectius, regular la competència, controlar la formació dels aprenents, així com l'accés dels mestres a la pràctica i conformitat dels usos, i assegurava un mínim de protecció social, sobretot per mitjà de les confraries, la dels pintors, per exemple, posada sota la protecció de Sant Lluc. El treball artesanal implicava un aprenentatge específic, realitzat al taller, de mestre a aprenent, per la pràctica i la imitació directa, amb l'objectiu d'assolir una habilitat tècnica mitjançant la incorporació del saber fer, i acabava amb la producció d'una obra mestra que donava dret a l'admissió com a mestre, és a dir, al ple exercici de l'ofici en nom propi amb el seu taller, cosa que li permetia formar futurs artesans. Aquest sistema de reproducció pràctica de les competències, de generació en generació, deixava molt poc lloc a la innovació, que per això estava molt poc valorada. La qualitat la donava l'habilitat de reproduir els sabers fer anteriors, certificats no per referència a un autor, sinó pel seu caràcter col·lectiu, anònim. La comercialització de l'activitat podia exercir-se o bé directament a la botiga taller, on es fabricava la mercaderia, o bé mitjançant les comandes d'una clientela privada o d'institucions religioses o laiques. El cas més prestigiós, però alhora el més rar, era el mecenatge, que instaurava una relació privilegiada entre un príncep o un alt funcionari i un artesà. En tots els casos, l'artesà no tenia cap autoritat sobre els seus clients, ni podia imposar el seu criteri o les seves concepcions. Era el client qui manava, fins al punt que era considerat com l'autor de l'obra. L'artesanat es definia sobretot
per un treball manual a canvi d'un pagament en oposició amb les arts liberals, considerades com de naturalesa intel·lectual, on la remuneració no era ni obligatòria ni determinada de manera estable. Pel que fa a la remuneració d'un artista, tenim un conveni entre Girardus, abat de Saint-Aubin d'Angers, i un Fulcó, pintor, que es compromet a decorar tot el monestir seguint els temes que li seran indicats i a fer els vitralls. Un cop complertes aquestes condicions, Fulcó esdevindrà germà llec i l'abat i el monestir li consideraran en feu una vinya i una casa de les quals podrà fruir mentre visqui, però que després de la seva mort tornaran al monestir, tret que tingui un fill que practiqui l'art patern. Els germans llecs són els membres d'un orde religiós que s'ocupen de les labors manuals i dels assumptes seculars d'un monestir, per tal de permetre la plena vida contemplativa dels monjos del cor. Tenen com a funció el suport pràctic en la gestió de tallers, granges, cuines i altres dependències del monestir, per tal de deixar llibertat als monjos per a pregar i estudiar. No obstant això, els germans llecs també són monjos i dediquen una part important del dia a pregar. També hi ha el cas de Llombard Raimundus, que es compromet amb el bisbe d'Urgell a acabar en 7 anys l'església de la Mare de Déu i que rebrà a canvi una renda vitalícia, l'import de la qual serà el de la prebenda d'un canonge. Després de 7 anys, si l'obra està acabada, Raimundus quedarà lliure per a fer el que vulgui amb els diners que hagi guanyat. Alguns artistes tingueren la possibilitat de guanyar prou per a convertir-se en donant d'obres d'art. És el cas de Godefroy de Huy, que va oferir a mitjan segle XII a l'església de Neuf-Mouffetard un reliquiari amb una relíquia del baptista que havia rebut del bisbe de Sidó. O el de Gerlacus, pintor de vitralls, que en el mateix període va donar a l'abadia d'Amstein de l'An una valuosa vidriera amb històries de Moisès. Pel·lícules com El nom de la rosa ens fan imaginar la còpia i il·luminació de manuscrits medievals realitzades per monjos en els escriptoria, només monjos. Ens és difícil d'imaginar que part d'aquest treball va ser realitzat per monges i que algunes tenien habilitats excepcionals. Eren molt respectades i fins i tot se'ls confiaven els pigments més cars, com els derivats del lapislàzuli. A l'edat mitjana eren pocs els oficis practicats exclusivament per homes o per dones, i la còpia i la il·luminació de manuscrits no eren una excepció. Hi ha evidències que una part molt significativa d'aquestes peces decorades es va produir als escriptoria monàstics o catedralicis, i molts monestirs europeus eren mixtos, per la qual cosa sembla lògic pensar que monjos i monges compartien la feina de copiar i il·luminar. Ara posseïm una prova evident de l'existència de dones expertes en la il·luminació de bíblies, salteris o missals. Es tracta de l'estudi dut a terme per un equip dirigit per Christine Ruanina, paleogenetista de l'Institut Max Planck de la Ciència de la Història Humana, sobre una placa dental fossilitzada d'un esquelet trobat al cementiri d'un monestir medieval de dones a Dalheim, un poble petit a prop de la ciutat alemanya de Magúncia. Cercaven, a través de l'anàlisi de la placa dental que s'acumulava a la dentadura de les persones, comprendre millor les dietes i les malalties que els afectaven en el passat. En una tomba etiquetada com B78 van trobar l'esquelet d'una dona de mitjana edat que va morir al voltant del 1100, la dentadura de la qual era plena de partícules blaves. Es tractava de pols de lazurita, un mineral que forma part del lapislàzuli, que es feia servir com a pigment per decorar manuscrits i que només es podia trobar en el que avui és Afganistan. Era tan valuós que els artistes medievals i els il·luminadors de manuscrits
ho reservaven per als temes que consideraven més importants, com el mantell blau de la Mare de Déu, i per als artistes més reputats. Es va arribar a la conclusió que el pigment blau s'hauria anat acumulant a la boca d'aquella dona en humitejar el pinzell amb els llavis per afinar-lo mentre pintava. Amb el temps, es va incrustar a la placa dental, cosa que suggereix que la dona va estar en contacte amb aquest pigment per un gest repetit sovint durant molt de temps. No només les religioses eren copistes, també tenim referents de dones il·luminadores laiques com aquesta citada per Christine de Pizan a La ciutat de les dames del 1405. Diu: "Conec una pintora anomenada Anastàsia que té tant talent per dibuixar i il·luminar les miniatures que no es podria trobar a París, on viuen els millors artistes del món, un de sol que la superi." Les referències més antigues de dones il·luminadores són les de Gerlinde i de Reinulla de Maastricht. Però En o Ende va ser el primer testimoni en la història de l'art europeu de la participació d'una dona com a creadora d'una obra artística. Poques notícies tenim sobre la seva figura. No se sap si va ser monja o noble, però el que sí sabem és que va viure al segle X i que va participar com a il·luminadora del Beat de Girona durant la seva estada al monestir mix de Sant Salvador de Tàbara, un dels més importants del Regne de Lleó. El monestir podia suposar una possibilitat de promoció i desenvolupament personal de les dones de l'època, un lloc on era possible assolir un nivell de formació impensable moltes vegades fora del recinte monacal. El fet que signés la seva obra pot indicar la situació de privilegi de què havia de gaudir aquesta pintora pionera. El Beatus de Girona és un manuscrit miniat que consta de 284 folis escrits en escriptura visigòtica a dues columnes i que és un comentari del Beat de Liébana a l'Apocalipsi. Les seves 114 miniatures, la majoria de les quals ocupen un foli sencer, 40 per 26 centímetres, han estat realitzades amb un estil hàbil i refinat, la qual cosa el converteix en un de millor qualitat de quants han arribat fins a nosaltres. Una inscripció inclosa als folis finals, 283-284, conté els noms del copista sènior, sènior presbíter escripcit, dels il·luminadors Ende, Oen i Ameterius, en de Pintrix et Dei Aiutrix, frater emeritus et presbíter, és a dir, Ende, pintora i ajudant de Déu, Ameteri, germà i sacerdot. Els dubtes sobre la forma de fragmentació de les síl·labes del text motiven que uns autors parlin d'Ende i d'altres simplement d'En, com una de les coautores de les il·lustracions del Beat de Girona. El text identifica a Ende com la pintora i autora de les miniatures del manuscrit. Tots ells dugueren a terme llur treball a instàncies d'un abat anomenat Domingo, encara sense identificar. La tasca va acabar el 6 de juliol del 975. El treball conjunt de monja i monjo no ha de sorprendre, ja que la regla de Sant Benet va permetre l'existència de monestirs dobles, on els monjos i les germanes vivien en comunitat i va afavorir la col·laboració en aquest tipus de tasques. Des del punt de vista de l'autoria de l'obra, es fa difícil distingir la part d'il·lustració corresponent a totes dues mans, la d'Ende i la d'Ameteri. El nom del copista sènior i de l'artista Ameteri en són coneguts com escriba el primer i continuador el segon de les il·lustracions del Beat de Sant Salvador de Tàbara a Zamora. Després de la mort de Magius, mestre d'Ameteri, i iniciador de la decoració del còdex. Ameteri acaba la tasca del Beatus de Sant Salvador de Tàbara l'any 970 i apareix 5 anys després com autor de les miniatures del Beat de Girona, al costat d'En o Ende, presumiblement una monja. Aquesta duplicitat d'artistes fa pensar en un monestir mix,
potser el mateix de Tàbara, per situar el lloc de naixement d'aquest còdex. La qualitat del beat de Girona és superior a la de molts còdexs europeus de l'època per la innovació iconogràfica, la seva policromia i la força dels dibuixos. Pel que fa al context històric, ens trobem a finals del segle X a la península Ibèrica, un espai dividit entre el territori de l'Àndalus musulmà i els incipients regnes cristians del nord. Aquest monestir, situat a la província de Zamora, fundat a finals del segle IX, va assolir una notable esplendor amb una comunitat mixta de més de 600 monjos i monges regits respectivament per un abat i una abadessa. Va desaparèixer després d'aproximadament un segle d'existència. Se suposa que va poder ser arrasat per el mansor en una de les seves ràtzies a Zamora al 981 i que no es va reconstruir. En el seu escriptòrium hi varen treballar el mestre Magius, el seu deixeble Amateri, la miniaturista En i l'escriba Sènior. Destaquem els anomenats beats de Tàbara, de l'Arxiu Històric Nacional, i el beat de Girona, de la Catedral de Girona. Molt coneguda és la pàgina on es representa la torre monacal amb els seus arcs de ferradura i les seves campanes. Adossada a ella, es reprodueix l'escriptori amb Amateri treballant i un ajudant al costat preparant els pergamins. La utilització d'un tipus de lletra visigòtic, ja en desús a la marca en aquesta època, i la intervenció de Sènior i Amateri en la realització del manuscrit, identificats tots dos com artistes actius en terres de Lleó i vinculats a Tàbara l'any 970, porten a pensar que el Beatus de Girona prové d'aquell monestir i s'exclou, doncs, la possibilitat que el còdex sigui d'origen català. La presència d'aquest còdex a Girona és documentada des d'antic, ja que el testament del cabiscol Joan, canonge de la catedral de l'any 1078, apareix esmentada una sessió a la canònica de Girona, entre altres llibres, d'un comentari a l'Apocalipsi que ha estat identificat unànimament amb aquest Beatus. Una hipòtesi sobre com el canonge Joan podria haver aconseguit el Beatus planteja que possiblement l'obtingué a través de la comtessa Almodis, muller del comte de Barcelona-Girona, Ramon Berenguer I el Vell, el qual, en una època anterior al seu matrimoni, havia dut a terme una gran activitat en terres del sud de França, en les quals el contacte amb els pelegrins de Santiago de Compostela li podia proporcionar la possibilitat de tractar amb eclesiàstics de terres lleoneses, a través dels quals podia haver adquirit una còpia del Beatus que després regalà al cabiscol Joan, amb el qual l'unia una gran amistat. Potser fomentada per la necessitat que Almodis tenia de fer-se amb l'amistat dels eclesiàstics gironins durant les seves diferències amb la comtessa Ermessenda, àvia de Ramon Berenguer I. Una arribada tan matinera del Beatus a Catalunya explicaria, en primer lloc, la seva continuïtat en una obra romànica posterior, l'anomenat Beatus de Torí, còpia catalana realitzada després de l'any 1100 a partir del model mossàrab. I, en segon lloc, havia d'obrir les portes a la possibilitat que les il·lustracions de l'exemplar de l'any 975 haguessin servit de model per a alguns relleus del claustre de la Catedral de Girona, algunes escenes de la Galeria de Migjorn, al·lusives al Gènesi, a l'Anunciació i al naixement de Jesús, i de manera més evident els relleus que semblen pertànyer a una imposta o finestra amb la imatge repetida de la gran prostituta de Babilònia, asseguda i brandant una copa damunt la bèstia de set caps. Pel que fa al contingut literari del manuscrit, és conegut el fet que Beat de Liébana dugué a terme la redacció del comentari de l'Apocalipsi durant el seu enfrontament teològic amb el bisbe de Toledo, a Lipan, defensor de la tesi adopcionista segons la qual Crist era fill adoptiu del Pare,
tesi que havia estat declarada herètica als concilis carolingis de Frankfurt i Roma dels anys 794 i 799. A l'Apocalipsi, en una successió de visions fantàstiques inspirades per Déu a Sant Joan, s'ofereix una viva imatge del triomf del poble de Déu damunt els homes que propagaven falses doctrines. Les forces del bé, al costat de l'anyell, Crist, s'enfronten constantment amb les encarnacions del mal, el drac, la bèstia, l'anticrist, a les quals acaben per vèncer. El constant sentit mil·lenarista subsistent en aquestes escenes justifica la seva gran difusió gairebé dos segles més tard, a les dècades anteriors a l'any 1000, moment en el qual havia d'ésser alliberat el diable i havia de regnar l'anticrist. L'enorme preocupació apocalíptica de tot Occident davant el desencadenament del mal al final dels temps resta recollida als Beati, nom amb què es coneixen els comentaris a l'Apocalipsi del monjo Beat de Liébana, un monjo del monestir de Sant Martín de Turieno, als pics d'Europa. Preocupació especial la que podien sentir les persones que habitaven en els regnes cristians del nord de la península Ibèrica davant la presència de l'Islam. En diverses ocasions, Beat de Liébana arriba a assimilar l'Islam amb les forces anticristianes de l'Apocalipsi i Mahoma amb el mateix anticrist. L'Apocalipsi es presenta com el llibre de la resistència cristiana. Els grans símbols agafen un nou sentit. La bèstia, que designava l'imperi romà, es converteix en l'emirat. Babilònia no és a Roma, sinó a Còrdoba. L'Apocalipsi, que s'havia interpretat com una profecia del final de les persecucions romanes, es converteix en l'anunci de la reconquesta. És una promesa d'entrega i càstig, i el llibre acaba per adquirir en la península ocupada més importància que els propis evangelis. Aquesta mena d'associació converteix el text de Sant Joan, la lectura del qual era, d'altra banda, obligatòria en la litúrgia hispànica, durant el temps que va de Pasqua a la Pentecosta, en una cosa extraordinàriament viva i lligada a la mentalitat d'un país en lluita contra unes forces d'ocupació que professaven una religió diferent. Beat de Liébana dugué a terme tres redaccions diferents del seu comentari a l'Apocalipsi als anys 776, 784 i 786, tres edicions successives per a les quals se serví de text d'escriptors antics. El Beatus de Girona pertany a la segona família textual. Les il·lustracions devien acompanyar el text del Beat a partir dels primers exemplars de la seva redacció, tal com semblen indicar algunes expressions que porten inserides com sicut fórmula, sicut subjecte forma o sicut pictura demostra. La mateixa estructura del comentari estava condicionada per la il·lustració, de manera que a cada secció del text corresponia una miniatura que va intercalada entre les respectives storiae i la seva explanatio. Aquestes imatges no tenen pas una funció d'ésser un simple complement del text, d'una senzilla il·lustració marginal, sinó que adquireixen una independència pictòrica, esdevenen un instrument d'interiorització del text, de lectura espiritual i de possibilitat de contemplació anticipada de la vinguda de Crist al final del temps. Les imatges es juxtaposen al comentari com una interpretació o lectura diferent i alternativa de l'Apocalipsi de Sant Joan. Pel que fa al problema de l'origen i la formació dels models iconogràfics de les escenes del Beatus de Girona, el focus creatiu sembla situar-se a Lleó, on les fórmules carolíngies present en aquests còdecs es fusionen amb les islàmiques, coincidint tot això amb la intensificació de l'esplendor artístic cordobès durant la segona meitat del segle X i de la seva expansió vers el nord de la península.
Pel que fa a l'estil de la il·lustració de manuscrits al Regne de Lleó durant el segle X, cal reconèixer unes certes influències islàmiques, bé que no pas tantes com el terme mossàrab podria deixar entreveure, i al seu costat les aportacions procedents de la Renovatio Carolíngia transpirenaica són especialment apreciables. Per exemple, la introducció d'un tipus d'inicial decorada d'origen franco-insular i també d'algunes escenes concretes com la de la Majestas Domini i la de la Crucifixió, amb relació a les quals el Beatus de Girona és clarament deutor de models carolingis il·lustrats. Les lletres cabdals del llibre es van ornamentar amb motius vegetals, apareixent nous motius pictòrics com la creu i la Majestas que obren el llibre. Són també nous els intents per personalitzar la fesomia de les cares dibuixades amb unes cridaneres pupil·les que s'uneixen a la parpella superior dels personatges, destacant també la creativitat i l'originalitat de les vestidures representades. També és nova a l'obra l'aparició d'un cicle dedicat a la vida de Crist, amb escenes que no havien estat representades amb anterioritat. Igualment és novetat la presència de la més antiga representació coneguda de l'apòstol Sant Jaume, que apareix al foli 52B amb la llegenda Jacobus Hispania. El conjunt d'il·lustracions anuncia la primera pintura del romànic. Els pintors del Beatus de Girona creen un univers poblat per personatges amb una intensa força espiritual, en els quals la deformació o la capacitat de síntesi lineal i cromàtica són les que s'adapten millor a la necessitat de representar homes de mirada al·lucinada davant la contemplació de l'apocalíptic. Fons dividit en bandes superposades de colors exacerbats, sense profunditat, sense tercera dimensió, sense horitzó ni referències espacials, constitueixen el marc idoni en el qual cal situar rigoroses composicions simètriques o rítmiques, amb especial singularitat en la geometria com a element decoratiu, els colors vius, uns sols especialment decorats i unes figures notablement estilitzades, superant les habituals formes esquemàtiques i la planor de les il·lustracions realitzades fins ara. Ancians, àngels o condemnats s'ordenen en fileres uniformes, formes rituals que conformen la seva impressió de sacralitat. Aquesta tradició compositiva i la rotunditat de contorns i de colors pròpia del món mossàrab són presents en el Beatus de Girona, bé que potser mitigades ja a causa d'una certa evolució que insinua el primer romànic i la introducció d'una major flexibilitat en els plecs i un cànon més esbel en les figures. Pel que fa a la tècnica, se solia partir d'un disseny previ amb pinzell sobre el qual s'aplicava el pa d'or per al posterior brunyit. Aplicat l'or, es passava a l'aplicació del color a la resta de la il·luminació, apareixent entre els colors el cinabri natural, sulfur de mercuri, un d'aquells materials amb què els il·luminadors havien de tenir cura si humitejaven els pinzells amb la llengua, ja que podien ser altament tòxics. Al costat del cinabri apareixen en aquesta època blaus i verds que provenien de la malaquita, grocs de terres volcàniques o de safrà i blancs de blanc de plom. Podem suposar que Ende va il·lustrar el manuscrit amb les habituals plomes d'au que tallava el mateix autor en un pupitre inclinat.